Aquest divendres ha sigut l'última etapa de la cursa ciclista del Marroc Pitan Desert 2019, una edició que ha comptat novament amb la participació dels ciclistes santcugatencs David Borrella, dorsal 60, Juan Luciano, dorsal 31, i Ricard Espanyol, dorsal 61 i propietari de la botiga Biciesport. Els corredors locals han format part dels més de 600 participants de la cursa, ciclistes de 21 nacionalitats que han recorregut més de 500 quilòmetres de dunes i barrancs pel desert del Marroc. Aquest any la Titan Desert 2019 ha comptat amb la presència destacada de Joaquim Purito Rodríguez, Abraham Olano o Melchior Mauri, i esportistes d'elit com Núria Piques, Creu de Sant Jordi 2019. Tot apuntava a la millor Titan Desert de la història, però malauradament el dilluns 29 d'abril l'organització va haver de lamentar la mort d'un dels participants. Fernando Civera, de 46 anys, qui va patir una aturada cardíaca en el quilòmetre 55 del recorregut de la segona etapa. La mort va sorprendre tothom. En els 14 anys de cursa mai havia mort cap participant. La cursa es va reprendre en la quarta etapa i va transcórrer amb normalitat fins a la finalització. Titan Desert és una prova inspirada en el París-Dakar que organitza des del 2006 RPM, empresa fundada per l'espanyol Jaime Gersuari Tortajada.